Com sempre diem que les entitats són força d'un municipi, i en aquest cas molt més, perquè tenim un municipi, com molts sabem, massa o molt dispers, i això el que fa és que aquestes entitats facin més força dia a dia. M'he fixat el que deia els estatuts de l'Assemblea Nacional Catalana, i un dels principals punts que m'he fixat és l'article 2, l'apartat 1. Diu: promoure la creació de les condicions polítiques i socials necessàries per a l'assoliment i la constitució de l'estat propi, independent, dret social i democràtic. És aquest document on parla també d'un full de ruta, doncs es va constituir la primera vegada aquesta assemblea. Com tothom sap, l'Ajuntament de Corbera, i avui s'ha dit aquí, el mes de gener, va formar part dels municipis independents de Catalunya. Això és el germà, per dir-ho d'alguna manera, el germà gran o petit, diguem-li, de l'Assemblea Nacional. A Baix Llobregat hi ha 9 municipis que formem part d'aquesta Assemblea Nacional de Municipis Independents. I per què hi som? Perquè els municipis també ens hi trobem una mica com la societat civil, deixada de la mà de Déu. Ens trobem amb molt falta de recursos, moltes vegades, perquè la pròpia Generalitat no arriba on voldria arribar per ajudar els municipis. Ens trobem amb falta de suport social i de moltes i moltes coses més. És per això que necessitem una societat, una entitat i una societat com aquesta que esteu creant vosaltres aquí, i per tant us felicito de bé a bé, perquè això el que fa és que ens recolzi una mica els polítics. Per què dic això? Perquè evidentment els polítics estan fent la seva feina, i també ens ho deia el senyor Pugès, però l'altra part que necessitem, important sobretot en el cas que algun dia hi hagi un referèndum, que suposo que hi haurà, és que la societat civil tingui una força, que tingui una força suficient, i aquest 11 de setembre és fonamental, torno a repetir, fonamental, perquè tots hi siguem. I quan dic tots, és tots. Vull dir, hem de demostrar fora d'aquí, perquè aquí estem convençuts, que el que està passant ara no pot continuar. No hi ha camí, s'ha acabat el camí. Ens han tallat el camí de l'Estatut i qualsevol altre, i el del pacte fiscal també ens el tallaran. Per tant, jo aquí sí que demano, com a alcalde de Corbera i també com a Manel Ripoll, que l'11 de setembre hi siguem tots. I una mica més, no em vull allargar molt més, perquè crec fermament que qui ha de portar endavant tot això ha de ser la societat civil. Ens falta aquell tant per cent de gent, que molta gent que no era independentista ara s'està donant compte que si no és per aquest camí no aconseguirem res, és que algun dia, com deia el meu amic i molt conegut de vosaltres i alcalde de Martorell i també president de la Diputació de Barcelona, ens deia: aviam quin dia, quan anem a Madrid, i que sigui aviat, trobem una ambaixada que digui Catalunya. Aquesta seria la part principal de la feina ben feta. Per tant, només em queda que dir moltes gràcies per haver-me convidat, senyor president, i moltes gràcies a tots per assistir-hi, i que l'11 de setembre ens hi podem trobar tots i puguem donar aquest cop de força a aquesta entitat, que se'ns vegi des de fora, que som un país amb força, que ens aixequem d'hora, ja fa temps que ens aixequem d'hora, i que tenim moltes ganes de tirar-nos endavant, perquè és l'única manera possible que aquest país tiri endavant. Moltes gràcies i bona tarda.